primer lloc en Bonor de Cunha i ara a continuació ballarem una dansa de baral que es ballava en les situacions de nen que se feien en el poble d'Inguera, en la Canal de Navarrés. I seguim allí parlant una espècie de castellà que no és castellà i tampoc és valencià i se diu la danza de los pastoretes. Ara, clar que sí, és veritat.